Àngel Aguirre i Miquel Massaguer encenen l'escalfador i s'enlairen des del municipi de la Marina Alta minuts abans de les 8:30 del dematí. Miren de complir un vell somni, connectar la península i Balears amb globus per primera vegada. Calculem que uns 25 anys que ja se'ns va passar pel cap i sempre ho volíem fer. Podríem dir que això és ben bé un somni realitzat. Vam començar en el món dels globus aerostàtics molt joves, quan teníem 20-21 anys, vam coincidir estudiant junts a l'INEF i a partir d'allà ja fèiem altres modalitats d'esport d'aventura i ens vam introduir en el globo i ens va enganxar. Aquest tàndem de pilots tan experimentats ha sobrevolat Groenlàndia, l'Amazònia o el Kilimanjaro. El d'aquest dimecres, però, ha estat el primer viatge en globus aerostàtic a connectar la península i les Illes Balears. La distància més curta és Dénia i Eivissa, que són uns 100 quilòmetres més o menys. Doncs vam esperar el vent favorable per fer aquest trajecte, amb aquest rumb. Tampoc hi ha molt risc de fer-se mal. El perill més gran és, clar, només tenim 10 graus de rumb de diferència de passar-nos de llarg pel nord d'Eivissa o passar-nos pel sud o pel sud de Formentera. Llavors, si no encertes bé la navegació aèria, hi ha risc de caure a l'aigua. I els globus aerostàtics no porten volant. Això és la principal cosa que ens diferencia de tots els altres aparells voladors. Per tant, no saps mai on acabaràs, però ho podem preveure i realment ara tenim més mitjans que fa 25 anys. A les 4 hores de vol, amb Eivissa a la vista, arriben les emocions. Després de quasi 25 anys, ho hem aconseguit. Finalment, un somni, això sí que és un somni fet realitat. I tant. A la 1 en punt del migdia, l'ultramàgic 180 toca a terra allà on ho ha permès el vent, al nord de Sant Josep. Han entrat per damunt Esvedrà i a través de Cala d'Hort, precisament el lloc escollit per la tripulació per un ritual especial d'agraïment després d'un viatge històric sobrevolant la mar.